Preparats? Crec que faré dos tucutats, Vale. tucutat, tucutat. El tucutat tucuba. Càmera gravant, playback, la música bona és? Tucutat, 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 tucutat. Ho sento molt si m'adormo amb vent del pla. Ho sento molt si deixo pèls a la dutxa. Ho sento molt si trepitjo la cuina fregada. Ho sento molt si tolero la brutícia. Ho sento molt. Jo et faria una cançó d'amor, però qualsevol cosa que et digués no seria original. Ja ho haurien dit els Beatles en el Sgt. Pepper's Lonely Heart Club Band. I a vegades els ocells fan cagarades, i a vegades t'estimo però no m'agrada, i a vegades penso si mai no la cagues, i a vegades Ai, se'n cremen les torrades. però això últim només de tant en tant, només de tant en tant, només de tant en tant, només de tant en tant. Ja n'aprendré de somriure que ta mare. Ja n'aprendré a fer aquell plat que t'agrada. Ja n'aprendré a canviar el paper de vàter. Ja n'aprendré a tirar-te algun piropo. Ja n'aprendré. Jo et faria una cançó d'amor, però qualsevol cosa que et digués no seria original. Ja ho haurien dit els Beatles en el Sgt. Pepper's Lonely Heart Club Band. I a vegades els ocells fan cagarades, i a vegades t'estimo però no m'agrada, i a vegades penso si mai no la cagues, i a vegades Ai, se'n cremen les torrades. però això últim només de tant en tant, només de tant en tant, només de tant en tant, només de tant en tant.
Càmera... Càmera gravant. Tucutaca, segon tucutaca. Càmera gravant. No, no, atura. Vale, preparat? No me pots sortir. Preparados, Vamos. Puesto. I comença a gravar. Sí, ja estic. Tucutac, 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 tucutac. I ho sento molt, si no dormo em ven del pla. Ho sento molt, si deixo més ràpid la dutxa. Ho sento més ràpid, ho sento molt, si deixo més ràpid la vegada. Ho sento molt, si tolero la brutícia. Ho sento molt de faria una cançó d'amor. Esperau, veieu? Ara, però qualsevol cosa que digues. ¿Quién es el siguiente playback? ¿Quién es, digo? Cámara gravant, playback, papel. Capel. Ho sento molt, No sent res. del plat. Sento molt, si deixo pèls a la dutxa. Sento molt, ho sento molt. Ràpid! La cuina, molt més ràpid. Sento molt, si tolero la brutícia. Sento molt, David, ja faria una cançó d'amor. Qualsevol cosa que digués no seria original. Encara no. Ara. Ja ho haurien dit els Beatles. On és, Beatles? En Sgt. Pepper. Grava. No ho sé.